Bon vespre. L'Audiència Provincial ha rebaixat la fiança de la infanta Cristina en el cas Nós. Els 2,6 milions d'euros que li havia imposat el jutge Castro es redueixen ara a 450.000 euros. La secció segona de l'Audiència Provincial estima així parcialment el recurs d'apel·lació de la germana del rei i revoca el punt de la interlocutòria d'obertura del judici oral que feia referència a la fiança. El tribunal ha accedit a rebaixar la fiança perquè considera desproporcionada la que va dictaminar Castro. I el rei Felip ja és a Mallorca per començar les vacacions estivals. Ha arribat avui capvespre acompanyat de les seves filles, la princesa Leonor i la infanta Sofia. Es preveu que la reina Letícia s'incorpori a la resta de la família reial en les properes hores. Demà el primer que farà el rei Felip VI serà reunir-se amb les màximes autoritats de les Illes Balears. Les audiències es faran aquí, al Palau de Marivent. Indignació a les Balears per la negativa del ministre Montoro a flexibilitzar el límit de dèficit. Més, ho ha qualificat de declaració de guerra contra les Balears i Podem parla d'actituds pròpies de la Inquisició. Fins i tot el Partit Popular ha criticat avui la decisió del Consell de Política Fiscal i Financera. Palma s'ha declarat avui ciutat antitaurí. La declaració ha estat aprovada pel ple de l'Ajuntament amb el suport dels tres grups del govern municipal, PSOE, MES i Som Palma, i els vots en contra de PP i Ciutadans. A Cort, seguidors de la campanya Mallorca sense sang han aplaudit l'acord de la corporació. La platja de Viniencolla, a Sant Lluís, està tancada al bany a causa d'un abocament d'aigües residuals. La policia local hi ha instal·lat cartells informatius que indiquen que el motiu de l'abocament ha estat l'avaria d'una bomba impulsora. Les primeres analítiques indiquen que l'aigua està en bones condicions i, si demà es confirmen, la platja serà reoberta. Vilafranca ha celebrat avui la seva particular festa del batre. Tot va començar amb una trobada de 4 amics, però avui han estat més de 500. Fins a 15 màquines s'han ajuntat a la finca de Son Joy per segar el cereal. L'únic, però, és que enguany la collita ha estat un 30% inferior a la de l'any passat. Els esports, bon vespre, com anem? Rafael Nadal, ja és en els quarts de final del torneig d'Hamburg. Ha passat pena avui. S'ha desfet de Giri Vesely en dos sets, però ha hagut de menester més de 2 hores per eliminar el tenista txec. Demà cercarà l'accés a les semifinals contra l'uruguaià Pablo Cuevas. L'altre mallorquí, Jaume Munar, juga en aquests moments contra l'italià Simone Bolelli. I en futbol, el Mallorca presentarà demà el davanter paraguaià Javier Acuña, el 10è reforç de la temporada. Els seus nous companys han partit avui a Holanda per disputar 2 amistosos. El de dissabte contra el Herenveen el veurem en directe a IB3 Televisió. I el Real Madrid tanca la gira asiàtica amb un empat a 0 contra el Milan. Quico Casillas ha donat la victòria a l'equip de Benítez en els penals. Després ho veurem tot.